Bon dia. Ningú m'ha demanat, però fa un bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia. Avui fa bon dia. Recordeu el mal de coll que us deia ahir? Però resulta que eren angines. Angines. Que dius, bueno, és un rotllo. Sí, però a la vegada està molt bé, perquè vol dir que no estic fent pedres. Que cada vegada que tinc mal de coll aquest cantó és una ratllada. O sigui que molt bé. Benvingudes les angines i benvingut l'antibiòtic. O sigui que... I l'esmorzar d'avui és... el taco... No, la pita que va sobrar ahir de l'egipci. Que per cert, tot i que estava molt bo, van tardar molt en portar-nos a menjar. Van tardar com 40 minuts. Però bueno, era el primer dia. Els hi tornarem a donar una oportunitat. Potser. Bé, a la Laura sí. Els hi tornarem a donar. El Jan diu que no vol marxar al picarol. A que no? No. Però jo l'aniré a buscar en seguida. A que sí? Sí. L'aniré a buscar en seguida i vindrem a dinar. Dines aquí? Amb el papa? Sí? Sí. Yeah! Heu vist que guapo que va amb aquesta camisa de quadros, tan xula? Mireu, mireu. Heu vist que xulo? Com va tot? Estàs preparada? Sí, per començar el dia. Ja vas amb el teu kit de panxa incorporada i tot? Incorporar i tot. Molt bé. Apa, adéu, petita. Vinga, Adéu, nano. petit. La petita, petita. Ui, quins pens se'n veu? Està paper? Què cuides a la mama? Mimitites, mimitites. A veure, fes-li un mimo. Fes-li una carícia. Mira, ja té tot això desinflat. Sí, però té un... Té el color. S'ha moat. Però ja s'ha desinflat. S'ha moat. El què? A mama. S'ha mogut. S'ha mogut, la S'ha mama. mogut. I he tapat. L'has tapat? Molt bé. I en Pol? On és? On és en Pol? Tapat el pal. Ah, t'ha patat el pol. Ah, has tapat en Pol també? Bé. Molt bé. Que guapo. Petit bonic. Oh. Petita. El Jan ha fet una barricada antirumba. Has vist que surt vermell? Vol dir que l'hem de netejar. La netegem? Ja la bufarà. Bueno, ja l'hem netejat. Ara a veure si funciona. Engega-la, Jan. Bien! Yipi! Uoles! Doncs estic anant cap al gestor, que ara toca fer la declaració de renta. Porto tots els papers, porto els papers de la Laura, i a veure si ens toca cobrar o pagar. Bueno, doncs ja hem tornat a fer la renta, i aquest any sembla que cobrem. Bien! Si la fem per separat, cobrem. Si la fem conjunta, paguem. Coses de la matemàtica financera. En fi, que la fem per separat i que paguin, si tenen els diners, perquè, visto com està el patio... Pititao! Saps què podem fer? Podem anar a fer un te allà, que fan tés especials, allà a l'egipci. Tés, saló de te. Allà? Ah, pues sí. Podem provar, si ho veus. Sí, en pugem. Jan. Mireu quin super mega peix que hi ha. Es diu Sanson. Es diu Digue-li Sansón? com es diu el papa, com es diu el peix. Sanson. Es diu Sanson. Sansón. Sí, perquè en Sanson era... En Sanson era com... El Garnier et fot unes ofertes de l'hòstia. 3 croissants, €1,95. 12 mini croissants, €1,95. 5 fartons, €1. 3 croissants, €1,50. Clar que està ple. Un brioix mini, no, 10 brioixos, €2. 3 dònuts, bueno, berlines, €1,50. La clavada te la foten a dins amb els pans cars. Però bueno, tenen tot el dret del món. És un joc. És un rufet. És una música. Molt Ai, bé. que bono! Que toqui l'arbre. Vale, i ara poso recte. Vale, aquí dret. Mira, ja ets més alt que el que era en John quan van venir.
A veure... Aquí. Mira, ja està. Ta, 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 ta. Què? Provem? Agafa'ls amb els dits. Els cereals que els agafi amb els dits. A la boca. Bo? És bo? El Jan resulta que ja sap llegir. No. Llegeix bé. Què diu? Xampalula. Aquest és molt gran. Aquest diu xampalula. Aquí diu Jan Boluda. Sí. Vale. Deixa'm-ho provar. Home, no. No. Home, no, papa. T'has fet oliu, papa. T'has fet oliu, papa. Amb sucre. Què el trobes? Dolç o amarg? Amarg. Amarg. Ja l'has vist, primer. És amarg? De què té gust, Amarg. Amarg. Què estàs fent, Jan? Cuidar, iaia. Ah, cuida la iaia. Que esteu desenterrant un tresor? No, estem fent pasteta. Amb una pala de desenterrar tresor? No, Ah, amb una pala d'enterrar cadàveres. és una pala superpala. Espera! Que mala, espera que tinc de mullar-ho més. Ui, no acabarem mai. Espera, para! Hola, que estàs fent pasteta? Que fas pasteta? Sí. Fes molta pasteta. No sé si està fent pasteta o sembla que posi una bandera a la lluna. He deixat el Jan amb ma mare i ara em posaré a fer el sopar. Cosa que cada vegada és més difícil, perquè amb la Laura, des que està embarassada, no li ve de gust res. I ja no sé què fer. Faci el que faci, vindrà i dirà bueno, jo em faré una torrada. Ara, que se m'ocorreix. Bueno, doncs al final no m'he complicat gaire la vida. Estic fent mongeta tendra, faré una mica de pollastre a la planxa i segurament la Laura es voldrà fer una torrada. ¿Qué pasa, cariño? És aixina? ¿Qué es això? Una xutxa. ¿Es una chuche que me l'has portat per mi? Ai, a veure. És de llimona natural. És boníssima! És boníssima. T'agrada? És molt! Gràcies, un petó. A veure si no. A la pelota? La vols apretar? Sí. Vale, va. No estan allà, fan més de 200 classes. I m'ha donat una... M'han agafat un... És que em punxa. Mira com pico. Papa, mira com pico. Hola, quin mullader! Quin mullader! Jan, fes un cabe. Fes un cabe, fes un cabe. Sí, és un morat, Fes un cabe. Molt bé! Un altre? Vinga. Molt bé! Has vist? Sí. Fes un cabe. Vale, tira mal. Au! No he fet un cabe. No, esclar, no. Toma! Ha fet 4 cops. 4? Sí. Hola. Més, ara si fes un cabe. Vale, va, tira. Fes 6. Vale. Vinga. Au! Molt bé! Te fa por fer un cabe? No m'agafar por, tira. Tira. Home, aquí com pots... Oh, Mama, no ho he sapigut fer, això. Mira. Hola! Molt bé! Un cabe doble. Mama, a veure si fas un cabe. Te fa por fer un cabe?
darrere del cotxe. Va, vinga, Jan. Oh! És un joc, és un rufit, és una música. Molt bé.